L'huracà Dorian ha deixat ja al Manco 20 morts al seu pas per les Bahames. Així ho ha assegurat el primer ministre del país, que lamenta que aquest nombre de morts podria augmentar. La imatge més repetida a les illes Abaco i Gran Bahama és aquesta. Cases totalment destrossades i zones completament negades. El govern assegura que enviarà reforços policials a les zones més afectades per ajudar en les feines de reconstrucció i per evitar els pillatges i els saquejos. Mentrestant, Dorian, que ha rebutjat a la categoria 3, avança lentament cap a la costa nord-americana amb vents de fins a 185 km per hora. S'espera que pugui dur fortes tempestes en els propers dos dies a les dues Carolines.